son. Algún trosset de xiquet li quedarà alguno de per ahí, no? Segur, no? I jo qui soc? Una bruixa? Sí, però una bruixa... Quina bruixa? Una bruixa bona, tu estàs segur? Mala, soc mala. Mireu, jo soc la bruixa xocolata. I per què em diuen xocolata? Quin és l'aliment que més m'agrada? La xocolata, ja creia jo que anava a dir els espaguetis. Quin susto tenia. No, a mi m'agrada la xocolata i la taronja. I a més ben barrejadets, estan estupends. I sabeu per què soc bruixa? Mireu, quan jo era menudeta, com tots vosaltres, vivia mil i una aventures per ma casa. M'agradaven molt les històries fantàstiques, llegir i que la meva mamà i el meu papà em contaren contes a totes les hores del dia. Un dia, una fada i un donyet tan guapets com tots vosaltres van vindre a ma casa i em van dir: Sílvia, com eres tan fantàstica, anem a fer un regalet. I sabeu què em van regalar? Una cosa màgica. Tenen totes les bruixes. No, la moranera, esta moranera només serveix per renar. La moranera no vola. Jo viatge en una altra cosa. Jo viatge dins de la maleta. Dins de la maleta? Crec que tinc el cul un poc gran per viatjar dins de la maleta. No creus tu? Que no cap, jo he dit. No. Mira, jo viatge en el meu barret. El regalet que em van fer aquella fada i aquell donyet era un barret màgic que em deixa pujar al món dels contes, el món de la fantasia, on viuen tots els personatges de tots els contes del món. Si imagineu pujar allà amunt tots els dies i jugar a la capitxeta rosa, amb els tres porquets, i amb gegants, amb dracs, amb... Què més hi ha als contes? A veure, Princes, amb Pinocho, que té el nas molt llarg i saps què, de volta en quan? Cada vegada que diu una mentida. Com em diu tots els dies, cada volta el té més gran i cada volta juguem més en el seu nas. Pengem allí un columpio i rin-ran, i es columpiem. Però, per què em van fer bruixa? Perquè m'agradaven molt què? Els contes i les històries. I el barret, a banda de portar-me alguna fantasia, sempre em porta a llocs on la gent vol sentir històries. Vosaltres voleu sentir històries? Sí! No sé jo, sí. Voleu sentir històries? Sí! Ah, ja dia jo! Però els pares també conten, voleu sentir històries? Sí! Quin xurro de sí! Els altres són millors. Mireu, la meva maleta també és una miqueta màgica, però és meua, només meua. Cada dia porto una cosa diferent. Igual és sorpresa també per a mi. A veure. Mare, què tinc així? Mare de Déu! Mireu, una bruixeta que és molt creativa i també molt divertida. Li diuen la bruixa Tecla. I sabeu per què li diuen Tecla? Perquè arregla totes les tecles de piano. No. Arregla totes les enfermetats. I sabeu amb què? Amb un somriure. Ella diu que amb un somriure es curen i s'alivien totes les enfermetats. Mireu, ella agafa així i fa... Mireu com li se li deixa una sonriseta i una careta. Ho heu vist? Doncs mireu, així cura sempre totes les malalties. Totes. Ni una li s'escapa.
Però és molt divertida. Ja vegeu que té el monyo una miqueta rosa, morat, una miqueta extravagant, que sí?